dels fenòmens astronòmics més característics de l'estiu és el de la pluja d'estels dels Perseids. Rep aquest nom perquè la perspectiva fa que semblin irradiar des de la constel·lació de Perseu, encara que la relació no és real. En realitat, les pluges d'estels estan relacionades amb els cometes, en aquest cas amb el Swift-Tuttle. Els Perseids es poden veure des de mitjans de juliol fins a finals d'agost, però al voltant del dia 10 d'agost és quan es produeix la màxima activitat. Aquest dia és la festivitat de Sant Llorenç i d'aquí ve el nom popular de llàgrimes de Sant Llorenç. L'any 2020, el màxim està previst per a dia 12 d'agost. Les nits entre l'11 i el 13 s'espera que siguin les més intenses i es calcula que es podria arribar a una taxa de fins a 200 meteors per hora. Tot i així, han de ser conscients que els més febles probablement no els podran veure fàcilment. Enguany, durant aquestes nits, la lluna es troba en quart minvant. Per tant, no portarà tanta lluminositat al cel i, a més, en sortir ja avançada la nit, disposarem d'unes hores per poder contemplar l'espectacle sense que la seva presència ens dificulti veure els meteors més febles. A més, ens acompanyen diferents planetes durant aquest mes d'agost. Júpiter, Saturn i Mart es poden veure al llarg de la nit, mentre que Venus es podrà veure abans de la matinada. Recordeu cercar un lloc allunyat de la contaminació lumínica, amb un bon horitzó i que s'ha de tenir un poc de paciència.